Des de Joventuts Musicals, per la xarxa de músiques, que són aquests gairebé vintena de grups que ronden per Catalunya, i ja fa uns anys que proposàvem dues obres d'estrena, és a dir, el compositor guanyador del Premi Reina Sofia ens escrivia dues obres per dos d'aquests grups. Però mai hi havia l'ocasió de propiciar que es trobessin els compositors amb els intèrprets abans de les estrenes. Es muy especial poder estrenar una obra que está dedicada a uno mismo, no suele suceder. Y el hecho de poder haberlo trabajado, la obra de Javier Kislán, directamente con él durante varios días, hace que el proceso sea mucho más profundo. I és el que, coneixent el treball que es feia amb la Faber Llull, és a dir, aquest espai que hi ha aquí a Olot, que et dona el temps i et dona l'ocasió, et treuen totes les preocupacions tècniques possibles i et pots dedicar només a crear les obres realment nota per nota, és el que vam imaginar amb aquesta residència i el que està succeint. Faber Llull és la residència d'Arts, Ciències i Humanitats de l'Institut Ramon Llull, gestionada en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot. Aquí oferim temps de qualitat perquè els creadors vinguin a treballar en els seus projectes i, a canvi, els demanem que facin una activitat de retorn a la ciutat. En aquest cas, per exemple, serà un concert. La part bonica és aquesta, no? Que venen, assagen i després poden fer una activitat de retorn. I aquesta és la primera vegada que ja ens ve una formació, és a dir, no ve gent suelta, que podem buscar llocs, sinó que ja és música de cambra i ens ha encantat haver tingut aquesta aliança amb l'Escola de Música d'Olot. Tots els músics, tant els Hèlix com el Joan Miquel, estan treballant amb el compositor, amb el Javier Kislán, nota per nota, compàs per compàs, per construir aquestes dues peces que li hem encarregat i que he imaginat per ells. Para mí, como compositor, trabajar con un intérprete en una obra que se va a estrenar supone un punto de encuentro para la materialización del trabajo más abstracto, ¿no? Que es componer y que con las perspectivas que también puede ofrecer el intérprete, posibilidades, sugerencias, etc., se llega a formalizar la pieza en su totalitat. Trobo que és una experiència molt enriquidora perquè, al final, una partitura és una transcripció de les idees del compositor i mai serà una relació directa entre el que el compositor imagina i el que vol que passi aquest instrument. Al final, una pieza de música sin un intérprete no se materializa, ¿no? Y es necesaria esa comunicación. C'est une opportunité pour un interprète de pouvoir échanger directement, d'être dans la tête du compositeur, dans le cœur du compositeur, dans l'âme du compositeur. Et évidemment, pour l'interprétation de la musique, je pense que c'est absolument capital. Surtout la musique d'aujourd'hui pour laquelle on crée une transmission au fur et à mesure. Ça veut dire qu'on n'a pas des siècles d'expérience, donc l'expérience se crée sur le moment. Es muy interesante para nosotros haber podido estar con el compositor en esta residencia y ver realmente cuál era su idea detrás de la obra y cómo nos ha transmitido esa idea. I llavors poder treballar amb el compositor fa que ell me pugui explicar jo realment els signes que estan a la partitura, el que ell vol que jo faci, i jo també puc entendre millor com funcionen les tècniques. La elección de los intérpretes de Joan Miquel Fiol y del trío Hèlix fue una puesta en común por parte de la Sarsa, que me hizo una propuesta de su extenso catálogo de músicos que tiene, todos de un altísimo nivel. Mi gusto personal por trabajar con las cuerdas, siempre me encanta trabajar, ¿no? con instrumentos de cuerda, i escribir para piano també sempre és un reto, no? Quan toquem música contemporània ho fem exactament amb el mateix compromís i amb l'interès d'arribar a l'essència del que el compositor va voler, com si ho féssim tocant una obra que té 400 anys. I penso que és una cosa bastant especial a nosaltres. Il y a aussi un autre aspect qui est plutôt de l'engagement personnel de l'interprète, comment aborder les œuvres. Et pour moi, ce qui est important de transmettre, c'est qu'on doit avoir le même rapport à l'œuvre d'aujourd'hui qu'à l'œuvre des siècles passés. On doit aborder l'œuvre d'aujourd'hui de la même manière. Hemos descubierto esta marginalidad del sonido, estos timbres, qué es lo que ha llevado al compositor a escribir, de qué manera, a través de qué matices se desarrolla más. És molt bo poder treballar amb els compositors d'aquestes obres. Es muy especial poder haber tenido esta oportunidad y estamos muy agradecidos a Joventuts Musicals de Catalunya por la oportunidad y a Javier Kislán por su tiempo y su paciencia y dedicación.